Després del gran recapte, toca triar i distribuir els aliments recollits, i no en són pas pocs. Tot i que aquest any el volum de productes recaptats ha estat inferior al d'altres ocasions, en aquest magatzem de la Fundació El Xipre hi havia unes 140 banyeres amb 60 tones d'aliments. Tot plegat allargarà un parell o tres de mesos. Depèn del tipus de producte, però el producte que s'acaba aviant abans durarà un mes i mig, més o mes i mig. Però hi ha productes que s'allarguen més, dos, tres mesos. La mitja podríem dir dos, tres mesos. Més d'una quarantena de voluntaris s'han encarregat de distribuir els aliments recollits en el gran recapte de Granollers, La Roca i Les Franqueses per tal de facilitar l'entrega dels productes a les famílies. Bueno, era una idea dels nostres monitors i ens van proposar de venir i bueno, sempre creiem que ajudar la gent fent aquestes coses és important i està bé i, bueno, i per això hem decidit venir. Hem anat posant tots els aliments que han vingut en caixes, hem dividit la llet en un tros i d'altres en un altre. Els hem anat classificant, sí. I distribuint. Fins ara el Xipre feia la distribució i l'emmagatzematge de les banyeres en un sol magatzem, però des del setembre la Fundació compta amb un segon espai, el polígon del Ramassà. Home, fa molta il·lusió perquè hem lluitat molt per poder tenir un espai ampli per poder gestionar els aliments, els que ens donen i els que ens arriben de la Comunitat Europea, de Banc dels Aliments, i poder atendre bé la gent. I és que aquest any estem gaudint de... En teníem un de magatzem que ens deixen i ara ens han deixat el del costat per poder fer la distribució. Unes 1.000 famílies de Granollers i de municipis veïns es beneficiaran d'aquests aliments en els propers dies.